nacions. Som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà es pot tirar un pis més amunt encara? Amb molt temps o encara falta una mica de pauta? Jo crec que... Tu la sensació de baixos com l'has trobat? Com t'hi has trobat tu? Podem ficar un pis. Sí? Se pot somiar amb un pis més? Falta gent. Si vens assaig, si fem assaig, i el treball és feina, feina, feina...